Teòricament el senyor Núñez té una ordre de desbrossar aquell tren. Potser ho dic que és millor. He parlat amb el senyor Núñez i em diu, escolta, si hi ha una ordre, diguem que ho hem de desbrossar, ho desbrossarem. La persona que l'ha preparat. Ja ho sé. Ens va anunciar que la setmana que ve jo he parlat amb el senyor Núñez, tenim un compromís que ell no ens derrota res i que continuem la negociació per on és. Primera, aquest senyor teòricament... Tu us ho has dit des de quatre camins? Ja, sí, i nosaltres hem arribat un acord amb ell perquè ara passa la gent. Per tant, el Núñez cada un gran no tomba i el Núñez cada un gran no tomba. I per tant buscarem un acord. Un acord amb un tio que està a la presó. Un acord amb un tio que està a la presó. L'acord ja hi era. Si no m'has descuidat. Tornem l'Ajuntament! Bueno, de totes maneres que heu de saber que qualsevol de solució passa per fer-li una compensació al senyor Núñez. A un senyor que està a la presó, sí. Exacte. A un xoriço, per nosaltres. Ja ho podem aguantar, no a costa de l'Eduardo. Visto! Bueno, per dir cada un jo no vull. Nosaltres salvem Torre Garcini, però hi haurà d'haver una compensació. Expropieu-la! Exacte! Expropieu-la, que és el que heu de fer! No, jo ho dic perquè, com que nosaltres som de Popular! No se li ha donat res a canvi a un xoriço.